Ja fa 7 anys que es repeteix la imatge, milers de persones entrant al Mobile World Congress al Firal de Barcelona, el saló de referència anual de les telecomunicacions i la telefonia mòbil. Enguany, l'organització espera que per aquesta porta entraran fins dijous més de 60.000 professionals i directius del sector. Els 8 pavellons de Fira de Barcelona atapeïts d'estants hi trobaran 1.400 empreses amb qui establir contactes i potser contractes. Com cada any, hi ha els pesos pesants de la telefonia mundial, des d'operadores de serveis fins a fabricants d'aparells, passant per 400 delegacions ministerials i d'organismes reguladors de 140 països. Però, sobretot, hi ha centenars de companyies dedicades a la mobilitat, el concepte que subjau rere l'eslògan del Congrés, redefinint el mòbil. I és que el Mobile World Congress és un gran aparador d'aquesta mobilitat, i a banda de reunir-se i lligar acords, tothom ho aprofita per presentar-hi novetats, pràcticament cada hora. La sud-coreana Samsung ha estat una de les primeres companyies a ensenyar les seves cartes a Barcelona, amb la presentació de la línia Galaxy Note 10.1, que demostra clarament noves possibilitats de les pissarretes i els mòbils. Android, el sistema operatiu de Google que alimenta els telèfons intel·ligents de Samsung i de centenars de marques més, ha aterrat a la capital catalana amb un desenfadat racó verd, on deixa clar que en 4 anys s'ha imposat com el sistema operatiu mòbil més implantat al món, per davant del gran rival i absent tradicional del Congrés barceloní, Apple. I Nokia, l'últim fabricant potent amb seu a Europa, ha decidit tornar al Mobile World Congress amb un espectacular pavelló específic, després d'uns quants anys d'absència, per intentar mostrar múscul anant de la mà de Microsoft i el seu sistema Windows Phone. Algunes novetats també deixen clar, com aquest model de pissarreta submergible de Fujitsu, que les prestacions dels aparells mòbils sembla que no tenen límit. N'és un altre exemple la Connected House, una casa aixecada per l'empresa organitzadora del Congrés, GSMA, on Ericsson, Qualcomm o Sony exposen ja no mòbils, sinó productes de la llar cada vegada més connectats i menys cablejats. Durant aquesta setmana, l'anglès és la llengua oficial i predominant al Congrés, però també s'hi pot sentir el català, especialment al pavelló del costat de la Casa Connectada, que impulsa cada any la Generalitat. La trajectòria d'aquests darrers anys ha sigut molt positiva. De fet, hem passat que l'any passat eren 20 i poques empreses catalanes, ara són 45 empreses catalanes. O sigui, ha anat molt positiu. I a més, el que hem notat és que hi ha una consolidació. Empreses que han estat, després continuen, algunes venen pel seu compte, s'instal·len amb el seu estant, però sobretot veiem que hi ha una consolidació del negoci a nivell internacional, que de fet és el punt més important d'aquest congrés, no? Que estàs tot el món està aquí durant 4 dies, facilita aquests contactes. Així, la celebració des del 2006 del Congrés a Barcelona és un revulsiu per a les empreses tecnològiques del país. I encara ho pot ser més amb el nomenament de Barcelona com a capital mòbil mundial, com a mínim fins al 2018. Arribar a tot el món és complicat. Si tens un congrés com aquest, t'ajuda a arribar a tot el món. Aquí realment no es tancaran gaires contractes. El que sí que es faran és molts contactes. Contactes, no? Contactes. I aquests contactes et permetran fer els contractes durant tot un any i consolidar l'empresa. Consolidar l'empresa que es quedarà aquí a Catalunya, que obrirà oficines arreu del món, això està molt bé, ho ha de fer, però aquí consolida doncs, un posto d'empreses catalanes. I això s'està aconseguint, ho estem veient en els darrers anys. D'empreses catalanes no sols n'hi ha l'espai de la Generalitat. A l'App Planet, el pavelló dedicat al creixent mercat de les aplicacions per a mòbils, en trobem unes quantes que volen posicionar-s'hi. Les empreses que necessiten fer xequeig visuals en camp o procedimentar visualment algun tipus d'operació, doncs ho fem d'una manera molt simple. De manera que ells instal·len simplement una aplicació en el telèfon mòbil, nosaltres suportem la majoria de plataformes, aquesta aplicació els hi permet doncs, capturar d'una manera indiscriminada fotografies i vídeos per això, no? Certificar una operació remota, emmagatzemar-la en el cloud i després connectar aquesta informació amb un sistema d'informació que ja pot tenir l'empresa. El segon producte que oferim a Oner és la nostra plataforma de compra compartida, que es diu ShareAndBuy. Fins ara l'experiència de compra conjunta o de preguntar una opinió a un amic era molt pobra, és enviar un e-mail amb un enllaç, és complicat. El que permet la tecnologia ShareAndBuy integrada en una web d'e-commerce és que dues persones puguin, mentre estan comprant, alhora intercanviar opinions dels productes que estan veient, ja sigui per missatgeria instantània o fins i tot per videochat, no? Fins i tot amb la component de videochat. I els dos poden estar fer-ho, una persona en web i l'altra persona amb un iPad o amb una plataforma mòbil.
Les aplicacions estan tenint una part important cada vegada més de tot el creixement dels smartphones i el creixement de la tecnologia mòbil, i això es veu reflexat en aquest pavelló, que és especialitzat en tecnologia mòbil o en aplicacions mòbils, no? Per sobre dels pavellons d'infraestructura o de fabricant. I tant és així que fins i tot, doncs, es pot veure, davant nostre hi ha l'estand de BlackBerry, que és un gran fabricant i que ha vingut a posar-se aquí. Tenim l'estand d'HP darrere o tenim estands de marques de reconegut prestigi multinacional, i les tenim, doncs, aquí, en aquest pavelló, en el CET, no? En el pavelló de les aplicacions. Però les aplicacions superen l'App Planet i fins i tot el recinte de Fira de Barcelona, a Montjuïc. A fora, en plena plaça Espanya, encara hi ha empreses novelles amb ganes d'explicar el seu producte. Gerard Muñoz, de MyTaxi, ens explica aquest localitzador de taxis lliures que hauria estat més que útil per als assistents al Congrés si finalment no s'hagués desconvocat la vaga de metro i autobús a la ciutat. L'aplicació MyTaxi és una aplicació per a smartphones per poder demanar un taxi de forma molt senzilla. Ja no fa falta trucar una radioemissora ni tampoc donar-li, doncs, el stop, no, pel carrer. Ara només amb aquesta aplicació et localitza on tu estàs i, com podeu veure aquí en el mapa, tu pots veure tots els taxis que hi ha al voltant teu. Ell detectarà aquell taxi que té les preferències que tu li has marcat abans. Per exemple, si vols pagar amb targeta, o si vols un taxi que és ecològic, si vols, doncs, viatjar amb dos o tres persones, com podeu anar veient aquí, si també, doncs, t'interessa, doncs, un taxi que sigui ecològic o que puguis portar la teva mascota, doncs l'aplicació sempre detectarà aquell taxista.